Epa, ei, estic aquí. Bueno, després de molt de temps sense penjar vídeos per YouTube, intentarem fer alguna coseta. No sé què farem, si n'hi ha gaire més enllà, però bueno, avui penjarem aquest vídeo. No estic gaire content amb el meu equip, que aquí el tinc, però bueno, intentarem dir alguna coseta. Per començar, repassarem lo de l'any passat amb l'amic Luis Enrique, que crec que es va carregar aquest Barça, se'l va anar carregant, vaig estar tota la temporada criticant-lo, i bueno, realment crec que és el culpable de la tot de l'any passat, i crec que aquest any amb Valverde, pues això, doncs crec que amb Valverde el Barça pot millorar, el que passa que no tenim la directiva que toca, no? O sigui, aviam com ho diríem això, Bartomeu, Barto d'inició, no? És el nom i cognom. Robert, senyor Robert, què estàs fent? Què fas? És aquest tio? Què fot? És que algú m'hauria d'explicar què fa aquest home. O sigui, l'any passat la cosa ja es veia que no anava bé, no? Després de que ens anem al camp del Paris Saint-Germain, ens encardin 4, sí, ve el 6-1, tornem al camp de la Juve, Luis Enrique fica a Mathieu, defensa de 3 al camp de la Juve, i ens carda una terrapàs. Vull dir, què fa aquest home quan veu que el Barça no va bé? O sigui, jo crec que ho veia tothom, que no anava bé, i sap que Luis Enrique marxarà, i què serà d'aquest equip, no? Què està fent Robert? O sigui, en Robert Fernández què fa? Què fa en aquest Barça? M'agradaria saber-ho, és una cosa que no acabo d'entendre. Bueno, de Luis Enrique ja és passat, no? Però, bueno, queda molt dins el que va fer amb Bartra i sobretot amb Aleix Vidal, que crec que aquest any serà titular, per fi, estarà content. I, bueno, aquesta és la part de Luis Enrique que volia parlar, deixar-ho així una mica en banda. Els pocs temes que hi ha, doncs, bueno, hi ha jugadors en el Barça que crec que no tenen nivell, i està claríssim, i el senyor Robert, un altre cop, no fa res, vull dir, jugadors com Arda, Turan, Douglas, tio, és que en què es van basar en fitxant-lo un jugador que en el seu propi equip el xiulaven ja? O sigui, és que és vergonyós, però bueno, no passa res. A més, és que si anem a pensar, o sigui, quan el Barça va fitxar Douglas, tenia també en ment poder fitxar Marco Asensio, va gastar-se 3 milions per Douglas i no van voler pagar 4 milions o 3 milions amb 7 o alguna cosa així per Marco Asensio al del tirón. Volia pagar-ho en parts, i va arribar a Madrid i se van portar a Marco Asensio, un gran jugador, que ja s'està veient que sense ser titular és un crac, i es veurà amb el temps, no passa res. El Madrid ens està fent molt bé les coses i s'ha de dir. Un altre cop, Robert. On ets? Robert? Qui és Robert? És que ens queixàvem de Zubi, és que Robert, en fi. Doncs això, en les sortides, Arda Turan està aquí, no marxa. Si marxa, què ens donaran? 1 euro, 2, 3, una entrada pel circo, no ho sé què ens donaran per Arda Turan, comptant que marxa, ¿vale? Perquè està clar que no es compta amb ell. Vull dir, un jugador que l'any passat, no sé si recordareu, contra el Madrid, a una pilota, el dia del Paris Saint-Germain, amb Ter Stegen a dalt, es posa a fotre una cabriola en allà, sort que la va recuperar Ter Stegen. Vull dir, no sé, un jugador que no ha portat res en aquest Barça, i se sap que no compta per res, però el senyor Robert, un cop més, cric, no se sap res. Què fa aquest home? No se sap. A part d'Arda, Douglas, el que hem dit, André Gómez, un jugador que, bueno, mira, jo què sé, l'any passat va acabar bé, al final, els últims partits, va fer un parell de gols i tot, i semblava que era l'hòstia. Al final és bo, és el que estàvem dient, perquè clar, després ve, què ve, el que estem fitxant, 40 milions d'euros per Paulinho, un jugador que sí, podem el Tottenham va ensenyar alguna cosa, però porta 3 anys a la Lliga Xina, pelant-se-la, no fotent res. Total, ara el fitxarem per 40 milions, perquè clar, hem de pagar la clàusula, perquè clar, molts d'equips d'Europa s'estava interessat en Paulinho, no? Un crac. A veure, donem-li una mica de marge, és el que deia ahir al Facebook, acaba amb Vinho, tots els acabats amb Vinho, Ronaldinho, no sé, potser per aquesta aconseguim alguna cosa amb aquest jugador, però no hi compto gaire, i menys que estan 40 milions tinguent a Sergi Roberto, que jo crec que acabarà fotent al camp, perquè aviam, no sé. Bueno, poder no. Esperem-ho. Deixem que passi aconteixements. Sobre la marxa de Neymar, és que no sé. Bueno, suposo que ens hem de creure les paraules de Neymar. Si és per calés o com diu Piqué, endavant, si ho ha fet. Si ha decidit això perquè realment estar a la sombra de Messi és massa complicat per ell i prefereix estar en l'equip, per tu que sigui, és igual. Decideix fotre el camp. Si és un jugador que no vol estar al Barça,
noi, marxa, no passa res. Aquí has d'estar a jugadors que volen, això està claríssim. Vull dir que cap problema, ha marxat Neymar. Ens han pagat 222 milions. Ara, el que no hem de fer és tornar-nos boig. Tornar-nos boig, tio, no cal. Vull dir, què vols pagar? 130 per Dembélé, 120 per Coutinho? És mentida. No us enganyeu, no valen això, aquests calés, aquests jugadors. Que jo no dic que siguin mals jugadors, però no val això. És una locura. No s'ha pagat per ningú. O sigui, és mentida. Da igual, jo sincerament no era d'Olofeu, per exemple, però ha tornat el dia del Gamper, ja sé que la Chapecoense, però no és perquè fos el Chapecoense, sinó perquè el que vaig veure d'Olofeu em va agradar molt. De lo que últim que vaig veure a lo primer que he vist, crec que hi ha un canvi molt gran i espero que avui li doni la titularitat a la Supercopa i a veure què fa. No sé, tinc la sensació de que si d'Olofeu baixa una mica els núvols, perquè era el seu problema, almenys la meva opinió, i juga per l'equip i treballa, jo crec que ens podem portar una sorpresa amb l'Olofeu. Almenys és de casa, s'ha de pujar. Bueno, dit això, després, doncs, res, del Barça-Madrid d'avui, pues, gràcies a Messi encara miro el futbol, pràcticament no us puc dir, perquè sincerament si no fos per això no sé amb què m'hauria d'enganxar. Sincerament, l'important és que el Madrid no ens marqui a casa, la meva opinió. Puc dir la veritat que demostrant que els meus ànims no estan per dalt de tot, me conformaria amb un 0-0, sincerament. Crec que el Bernabéu després els podem guanyar, com ja portem molts anys fent. És important que no ens marquin, i si podem guanyar el partit d'avui, perfecte, no? Però ja us dic que no tenen els ànims per gaire amunts. Dir això, no sé, la meva porra seria, siguent optimistes, 2-1 a favor del Barça, però crec que fins un 0-0 no el celebraré, però almenys és positiu. Bueno, sobre això del vídeo avui l'he fet perquè mira, m'ha donat la gana, fotia 5 anys o 4 que no fotia cap vídeo de res, no sé si tinc ganes de fer-ho, no sé si ho faré, però bueno, avui el faig de moment. I no, tampoc demanaré fortament que em seguiu, compartiu i aquestes coses perquè ho fa tothom, però bueno, si ho feu i em foteu un cop de mà i les coses tiren i estic ocupat, doncs poder seguir endavant. Que no, doncs bueno, quedarà aquest vídeo allà en l'oblit, en el record, o digueu com vulguis, i allà estarà. Si la cosa segueix endavant, doncs la idea seria penjar vídeos cada fi de setmana, més que res, opinant, almenys la meva opinió sobre els dos partits, el Barça i el Madrid. I l'opinió, o sigui, sobretot intentaria, hi ha una cosa que l'any passat m'hagués agradat fer veient els arbitratges, i és que hi haurà una cosa que es diu llibreta, i que seria la que m'acompanyaria tot el fi de setmana veient el partit del Barça i del Madrid, i faria les comptes del que ens donen, ens roben, o el que sigui, per si després podríem fer una classificació virtual amb els punts que ens treuen o ens donen, perquè l'any passat crec que es va donar va ser una mica estrany el tema dels punts, van quedar molt justos i no sé, jo crec que hi ha coses que igual no vull plorar perquè després diran sou un llorón i tampoc cal, però bueno, jo crec que l'any passat va quedar bastant evidenciat que la Lliga va ser una mica ajudada per favor del Real Madrid, però bueno, no diré res més, ara està passat, accepto que la Lliga, el Madrid es va mereixer guanyar la Lliga, tampoc anirem a ser tontos, però bueno, si a partir de la jornada 1 tinc una llibreta i vaig apuntant les coses i faig una classificació virtual, almenys puc quedar retratat o poden donar la raó als fets, no ho sé, és, mira, una cosa com una altra, no? A partir d'aquí, doncs res, us deixo aquí, intentaré que els vídeos siguin així, vull dir, tampoc serà una cosa molt pensada ni guionitzada ni res, però bueno, no sé, poder els anem millorant o poder no, ja ho veurem. Dit això, doncs, bueno, si us ve de gust compartir-ho per a les xarxes socials o seguir-me al YouTube o fins i tot seguir-me al Facebook o a Instagram, que molt de tant en tant, quan me vengui el venazo, faré lives, perquè quan hi ha moments així que se me'n va molt al cap, per la gent que no coneix, doncs potser us cardo un live i és interessant o no. Depèn de què, si és guai per mi, guai, si és dolent i surto allà plorant, doncs bueno, us en riureu de mi i ja està. Doncs res, dit això, no vull que el vídeo s'allargui més, que ja anem a 10 minuts i no crec que després que ningú el vegi. Una abraçada a tothom i, bueno, vinga, visca el Barça, que avui sigui un bon partit a la Supercopa i salut i vídeos. Un petó per tothom, adéu!